Doncs hola a tothom i benvinguts a la 5a edició de l'Altra Freqüència, aquest programa on entrevistem a jovent del poble i als quals podem conèixer millor les seves aficions, els seus hobbies i el que estan fent actualment. Molt bé, doncs abans de començar ja a presentar el convidat d'aquesta setmana, voldria tornar amb l'Alan, que després de tota aquesta setmana passada que no va poder ser perquè es trobava malament, bueno, ara ens ho explicarà si vol, i això, que ja ha tornat, i si més no, ara el presentarem. Bones. Doncs bones. Ja puc estar aquí després de tota la setmana passada sense venir, que bueno, no era res, al final només era una infecció a l'orella, una otitis, i ja està, ara ja amb antibiòtic ja em trobo millor i ja podem estar aquí. Per tant, moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Doncs hi ha alguna cosa que volguessis recordar abans? Bueno, sí, ja, que és un clàssic, recordar que ens podeu escoltar a tots els agradadors de podcast, de YouTube, i ens podeu trobar a totes les xarxes com a Altra Freqüència. Molt bé, doncs si et sembla bé ja podem començar a presentar el convidat d'avui, d'aquesta hora que tindrem, en Joel Moruno. Potser podem dir, ja ho direm, músic en la colla gegantera i potser futur, o segurament, ja esperem, futur pastisser. Així que, molt bé, bona tarda, Joel. Bona tarda. Doncs no sé si aquesta presentació o petita presentació t'ha acabat de convèncer o voldries afegir alguna cosa. No, sí, està bé. Sí? Està bé, sí. Molt bé, doncs ja començarem amb aquestes preguntes o tertúlia que voldríem començar. I abans, així, escoltem la nostra introducció. Benvinguts a l'Altra Freqüència, un programa amb una altra mirada. Molt bé, doncs ja ben escoltat aquesta introducció, que no sé què et sembla. Està bé. Està bé? Moltes gràcies. Doncs ja començarem així. No sé si, bueno, com t'hem preguntat ara, si vols afegir alguna cosa en el que hem dit de músic i pastisser. No, jo de moment així estic bé, foto pastisser i músic de la colla, sí, està correcte. Molt bé, de la colla gegantera, no? D'aquí Tordera. Sí. Bé, Des de ben petit. Des de ben petit? Des de quina edat, des de quin any? Des que vaig néixer. Sí? Sí. I què et va portar a que comencessis? Potser algú de la família o just gustos que et van fer sorprendre al veure els gegants? No, vull dir, els meus pares estaven des de joves i després vaig néixer ja des d'aquí fins ara. Ja, clar, ja et van com introduir o ja ho vas veure i... Sí, bé, coses de la vida. Sí. I on ho feu? On ho practiqueu? Bueno, practicàvem amb un professor que venia i practicàvem el que són les cançons, la música i tal, i doncs també fèiem assajos oberts o al Parc de Mollera o al Passeig Fluvial, però ja de moment no fem res, estem de vacances i ja està. Molt bé. I, bueno, quin instrument o quins instruments toques? Bueno, tocar bé, toco la graella, o això crec, i després així com de tant en quant, perquè m'avorreixo i toco o el piano o l'ukelele i ja està. I a la colla només hi toques la gaia? Sí, la graella, només toco la graella, perquè l'altre ja no modifica per si la lio. Perquè aquest instrument, perdona, graia? Sí, la graella. Vale, perdona. És el que tocaven també els teus pares o va ser un altre de diferent? No, la meva mare mai va tocar res, només com acompanya, i el meu pare sempre ha portat el gegant, i llavors ningú dels dos tocava, i potser als 12-13 anys vaig dir, ostres, vaig començar a tocar la caixa i vaig dir, no, això no és meu. I vaig provar la graella i doncs des d'aquell moment, doncs... Molt bé, sí que va ser com diferent, no? Sí. Va ser un estil diferent. I com és que vas començar a tocar un instrument? O ja que ni el teu pare ni la teva mare, com és que va venir a provar? Doncs, sí, jo portava la Tordereta, que és el gegant que es va estrenar el 2013, i ja quan van passar 2 anys vaig dir, ostres, hauria d'innovar alguna cosa, però ja que se'm queda petit, ja que anava creixent, i vaig intentar amb la caixa, com deia, però no va sortir gaire bé, i em van dir, pots provar la graella, i vaig dir, bueno, endavant. I, doncs, a poc s'ha anat aprenent.
Sí, això et volíem preguntar. Has portat un gegant abans, no?, com has dit? Sí, bueno, No. un gegantó que pesa 4 quilos i dona gràcies. I ara si et diguessin de portar els dos altres... No. No? Sota cap circumstància? Se m'ha passat pel cap, però no m'atreveixo. Per què? Perquè segurament l'agafaria i cauria al terra, vull dir. Bueno, però segurament per reforça sí que... No, sí. Molt bé. I vosaltres en la colla gegantera només toqueu aquí a Tordera o juntament amb altres colles toqueu a altres localitats? No, de moment, el que som la colla gegantera de Tordera, només toquem amb els gegants de Tordera, però sí que, per exemple, a mi la setmana passada em van demanar ajuda des de la colla Premiada de Mar, sí, de Mar, per anar a Sant Pol a trobada, per ajudar-los amb la música, i vaig anar-hi. Però de moment, de normal, toquem només amb la colla de Tordera. Molt bé. I llavors, quan fem aquí les rues dels gegants, vosaltres aneu juntament amb ells, els acompanyeu. Què sentiu o què sents tu a l'estar allà? Bueno, és com... És que el sentiment no sé com dir-ho, però és com guai perquè veus els nens petits gaudint dels gegants com ballen i tu pues, gaudeixes que veus els nens petits que ballen els gegants. Sí, com veuen que ballen els gegants. I és com, bueno, és guai. Potser penses que pots inspirar algú també a que més tard també us acompanyi aquí? No vindria malament, ja que a poc la colla pues, falta gent, però sí, estaria bé que algú s'animés a venir. I alguna vegada, tot i que tothom està de festa i així, s'ha escoltat mai pel carrer alguna crítica, algun algo, que diguis, hòstia, trenques amb el... o no, o l'estar... No. Bueno, sí, potser l'he escoltat, l'he deixat de banda perquè, total, jo faig el que puc i ja està. No, tampoc soc músic professional. És més per una afició. Sí, totalment. I hi ha nervis en allà? De normal, no. De normal. Quan hi ha molta gent i has de tocar i a vegades, pues, dius, hòstia, collons, no, ai, bueno, perdó. No passa res. No la vull cagar, no? Per exemple, quan fem el ball nostre a la plaça de trobada o així, a mi sempre cada any és com que tinc se'm posa la pell de gallina, és com molts nervis, ja que hi ha bastanta gent. Bueno, clar, porteu practicant, per així dir-ho, tot l'any, menys a l'estiu ara que esteu de vacances, com has dit, i què passa si us equivoqueu en alguna ocasió? Fem veure que no passa i ja està. Coses que passen, no, també? Sí. Molt bé. I, doncs, recordes alguna anècdota que et va passar en alguns d'aquests dies? Dels gegants? Sí, dels gegants. Ostres, tu. Bueno, alguna caiguda, quasi caiguda del gegant, però res més, vull dir, normalment no passa res. Molt monòton. Ens ho passem bé i ja està. Però, de moment res, no passa. I això, ho penses practicar més d'aquí molts anys? O, estar fent durant molts anys? O pararàs en un cert punt? De tocar la graella? No. De moment no tinc pensat deixar-ho, ja que si som 3-4 persones comptades i vull dir, si falta un, cosa ja decadeix. Sí, ja t'hi poses. Sí. Molt bé, doncs, si vols comentar alguna altra cosa respecte a aquest tema? No, per mi està bé. Bé, doncs passem ja al següent tema que hem comentat abans de pastisseria. I, potser podem dir que des de l'ESO o abans de l'ESO ja tenies interès en aquest tema. Des de ben petit. Des de ben petit. La veritat, sí. Igual que amb els gegants, també, des de ben petit o una mica més tard? No, ja 7, 8, 9, 10 anys, que ja em va interessar. Va ser per una tonteria, vull dir, jo a casa estava avorrint, sempre veia d'aquell Boss, no?, el rei de les tartes, i al final va ser com, ostres, que guai, jo també em vull dedicar a això, i al final m'ha acabat agradant i mira, doncs estic estudiant d'això. Doncs curiós, eh? Sí. Curiós que sigui per això el rei de les tartes. Sí. I bé, inclús vas fer un projecte de recerca de fer una pastisseria. Sí, com ho sabeu? Google sap moltes coses. Sí. Sí. Des de... on estudiava a Girona, ens deien,
com a projecte final, no de curs, heu de presentar com faria una pastisseria des de zero, vull dir, des de comprar el que sé, els aliments, contractar la gent, el local, no sé què, i era des de zero fer una empresa o un d'això. Que així després, potser d'aquí uns anys et pot ajudar a muntar una. Perquè tu, com a somni, per així dir-ho, tens pensat muntar una pastisseria o tens ja algun somni, algun altre? No, estaria bé muntar una pastisseria i que la gent pugui provar el que fa la gent, no? I si sobretot és una mica econòmic, encara millor. Perquè, clar, a part dels pastissos típics que hi ha a tot arreu, per així dir-ho, n'has pensat alguna nova idea? Bueno, en tinc un que el faig de tant en quant, que és com una mousse de crema catalana, que jo, sincerament, no l'he vist a cap lloc, i jo, de tant en quant la faig i porto a casa del meu avi per sopar o a algun lloc, però que és com el millor. Bueno, doncs si muntes una pastisseria, aquest el posaràs a primer plat. Sí, efectivament. I, bueno, des d'abans de l'ESO dèiem que tenies pensat de fer això i després vas anar a Girona i en allà practicant i cuinant i estudiant allà en general. Vas trobar alguna dificultat que et va sorprendre? Bueno, no... Bueno, sobretot el que ve a ser calcular els costos de tot. Perquè al final ja li agafes el truquillo i ja ho treus endavant. Però no, vull dir, potser el més difícil és memoritzar-te tot o aprendre, no sé, les característiques de cert aliment o... Bueno. Clar, perquè en la pràctica, per exemple, ja en tenies, no? Suposo? Sí. Ja, a poc ja entenia del tema. I en tema de... A Girona vau parlar també o es va fer gaire... o es va parlar en gaire profunditat o alguna sobre intoleràncies o com tractar amb aliments, potser cosa que en la pràctica no tenia... Vam estar durant, potser un mes i mig, en profunditat el tema del que són intoleràncies o que són al·lèrgies, gent que no pot menjar gaire sucre o coses que al final és el dia a dia de molta gent i que la gent també vol menjar pastissos de pastisseria i no pot perquè és d'aquests problemes. Bueno, jo exactament ho he estat pensant, però les intoleràncies i les sense lactoses poden canviar el gust dels pastissos? N'he fet sense lactosa, no els he provat, perquè, bueno, els he provat tipus així per provar si està bé o no, però no noto que canvi molt, vull dir, és normal. Clar, perquè, perdona, que a vegades diuen que, per exemple, la Coca-Cola Zero o un Coca-Cola sense lactosa, per exemple, no té el mateix gust. És que no sé què dir-te... És a dir, que més ben dit creus que potser que no canvia majoritàriament. Potser canvia molt poc, però que no es nota gaire el canvi. Clar, o potser també, ara m'estic imaginant coses, però potser també depèn del tipus de lo que sigui la intolerància o el que s'hagi canviat, no? Potser si és, ara m'invento, un pastís per un diabètic, que potser s'ha de canviar la farina, no es pot posar gaire sucre o no se n'ha de posar o coses d'aquestes, després sí que potser pot canviar bastant el gust, o potser només canviar una llet o així. Suposo que deu variar també bastant. Bueno, per lo del tema del sucre sempre hi ha altres opcions que són, bueno, que endolceixen més però que no són, que s'agafen menys quantitat i que al final la dolçor potser sí que baixa una mica però el gust és el mateix. Tema farines, si utilitzes una farina sense gluten, per exemple, el gust ja és diferent perquè ja no té la mateixa textura, no té res igual amb un pa de pessic normal o una planxa. Molt bé. Hi ha algun material que sigui el que menys t'agradi? Per exemple, el fondant? Ui, el fondant ni el treballo, vull dir. Sempre que em demanen algun fondant els dic que no, perquè no m'agrada la textura, no m'agrada com queda. És molt... No t'agrada gens? No. I en canvi, tot el contrari, quin és el que més? El que més... Potser la crema de mantega, que són més suaus, que no són aquestes que són dures. Utilitzo una que és la que utilitzo sempre, que és molt suau, és untuosa, és fàcil de digerir i és la que més utilitzo.
Per exemple, potser el plat que més t'agrada cuinar és utilitzar aquest ingredient? Bueno, sí, el que faig més són els pa bàsics, però per el que és ja decorar i tot, quan em fan quan he de fer un pastís o alguna cosa, sí que és aquesta crema que al final sempre la faig, ja que és l'opció com més fàcil per mi, per decorar, i sí, és la que més recorreixo a fer. Per tant, si hi ha algú que, per exemple, seria més fàcil, típicament fet, per dir-ho d'alguna manera, amb fondant o així, es podria substituir, sé que no còpia 1 a 1, però es podria ser canviat per també crema de mantega o alguna altra cosa, que potser et sents més còmode treballant? Sí, com? Perdó. Si hi ha algú que, per exemple, vols fer alguna que típicament és més fàcil de fer en fondant o així, i dius que no treballes per no t'agrada i tal, hi ha alguna manera, o sigui, alguna manera pràctica de poder-ho fer, tot i que no sigui exacte, alguna altra tècnica, alguna altra... potser així? Bueno, la tècnica seria la mateixa, la crema de mantega, però que al final el fondant el que serveix és per decorar el pastís de fora, no? Vull dir, per dins no porta mai, o no es sol portar. I és per decorar fora i que es vegi bé. Com la crema de mantega és el que et dic, al final aconsegueix un resultat quasi igual. Vull dir, la textura ja no és la mateixa, ja que una cosa és més dureta i l'altra és tova. Però al final és això. Molt bé, doncs has comentat també abans que potser del que més t'agradaria fer seria muntar una pastisseria, però si no sigués el cas, t'agradaria fer de professor de pastisseria? No estaria malament. Vull dir, també ho he pensat algun cop, dic, mira, si no ho aconsegueixo, podria fer-ho. Clar, perquè potser t'agradaria també inspirar gent? Sí, perquè encara que hi hagi gent estudiant això, hi ha bastanta, no, crec que em falta encara més gent, ja que les pastisseries a poc es van tancant, malauradament, i això algú ho ha de tornar a obrir. I podria ser tu el que ho torni a anar-se? Podria ser, d'aquí uns anys. Molt bé. Llavors, vam veure també que tenies una foto d'una obra de teatre. D'una obra de teatre, el set de dansa. Ens pots explicar potser una mica per sobre de què anava o què era? La que m'heu ensenyat era el musical de Mamma Mia, que es va fer el 2015, si no recordo malament. I ja que era el tercer any que participava, crec, i doncs vaig començar el 2013 perquè em van preguntar si volia participar i no sé què, vaig dir, mira, endavant. I al final, amb els anys, fins al 2019 que vaig estar darrere cametes, com se li diu, i ja està. És a dir, que havies estat en el set de danses des de feia anys. Però només participava en el musical, no feia res més, només era musical i ja està. I per què vas deixar de participar en això i com has dit, vas estar darrere cametes? Sí, perquè vaig passar de davant a darrere, no? O sigui, bueno, perquè em vaig cansar, la veritat, de ballar. Vaig dir, ja cansa, no? Per mi ja em cansava i vaig dir, bueno, anem a provar a fer decorats i tal. Bueno, tenies altres gustos. Sí, sí. Molt bé. I llavors, també hem trobat el Sant Google, on hem trobat també el projecte aquest, que vas guanyar aquí a Tordera a premis de poesia. Però del poble un. Després de l'escola, potser, uns quants. Però... Sí, el 2020, per exemple. El del poble, sí. El del poble. Sí, sí. Bueno, són coses que estic inspirat i mira, començo a escriure. I et va sortir i vas guanyar el segon premi. Però costa fer un poema, jo mai vaig dir mai més. Per què? Què vas trobar que et va dificultar? Sobretot que quedi bé, no? Que quedi coherent i tal, però vaig dir, no és el meu. El meu són altres coses i la poesia els hi deixo a altres persones. És a dir, un dia vas estar inspirat, sí. Et vas trobar al concurs, vas començar a escriure-ho i vas arribar aquí. Sí, bàsicament. Molt bé.
I llavors també vas estar a Ràdio Tordera, que també et van fer una altra entrevista. Hòstia, fa Fa anys. 6 o 7, no sé. Sí, sí. Es deia Bon dia, Menuts, alguna Sí, així. Bon dia, Menut. Sí. Va ser divertit. És a dir, que has vingut ara aquí, totalment diferent, no sé si recordaves alguna de la ràdio. No, sí, la ràdio la seguia recordant perquè algun cop he entrat per alguna altra cosa i la segueixo recordant, sí. Molt bé, doncs ara ja canviant una mica de tema, a mi com a mínim, o ens agradaria preguntar, perdó, és per què creus que t'hem cridat aquí? Quin potser és l'ocasió que vam triar que vinguessis? Ni idea. Si dir la veritat, vaig dir, mira, m'han contactat a la ràdio i els vaig dir als meus pares, mira, aniré perquè no tinc res a fer per la tarda, perquè literalment m'aixeco potser a les 1, 2, 3 de la tarda, ja que treballo de nits, i vaig dir, mira, hi vaig, perquè no perdo res. Molt bé. Doncs, per què, Alan, per què creus que vam portar-lo aquí? Bueno, a veure, que al final intentem portar gent amb la qual podem parlar de temes així potser que o no es parlen tant o que puguin ser interessants també per escoltar algú parlar, potser no mai en tanta profunditat o així, i bueno, creiem que la mateixa persona que faci dues coses tan variades potser era interessant també poder parlar sobre gegants, la música així, i també a la vegada pastisseria i tot això ens va semblar, jo crec, interessant, curiós. Perquè ara tornem als gegants. Hi ha alguna cosa que et va sorprendre? Sorprendre? Ostres. Potser quan van anunciar que es feia la Fi del Món Geganter. Bueno, s'havia de fer el 2020, ja que va passar la pandèmia es va passar un altre any, però jo no en sabia res, i quan ho van dir vaig dir, hòsties, una fira de tanta magnitud que va ser, acollir la Tordera va ser com sorprenent. Clar, i vosaltres suposo que també hi vau participar. Sí. Quan ja es va fer el 2021, es va fer? Sí. Doncs allà ja sí que ja vaig participar més de forma com, bueno, de fer les coses per nens petits, o sigui que vaig fer un dibuix dels 3 gegants que els nens pintaven parts i els enganxaven. Vaig donar alguna idea i tal. Molt bé. I hi ha alguna cosa que volguessis dir als joves o a altra gent per apuntar-s'hi o per ajudar el poble respecte a això? Que si els caps de setmana no tenen res a fer, que sisplau vinguin amb els gegants i que intentin ajudar-nos, ja que a poc la gent es va fent gran, ja no pot agafar el gegant i al final queden poques persones que ho puguin fer, i animem a tothom que ja siguin pares amb fills o fills que vulguin venir i també vinguin els pares i ens ajudin també a que la colla sigui endavant. Molt bé, doncs si tens alguna cosa més al respecte dels gegants o de la pastisseria o alguna altra cosa que volguessis dir? És com 2 per 1. Fa les 2 setmanes va ser la trobada aquí i com que feien 35 anys vaig dir això s'ha de celebrar, no? I jo vaig parlar amb la Caral, que és la cap de colla, i vaig dir, mira, tinc aquesta idea per fer sorpresa a la colla, què et sembla? I em van dir, endavant. I vaig fer com 2 pastissos en forma un 3 i un 5, i ningú sabia res. I després vam sortir 2 o 3 persones a agafar el pastís i tal, i vam entrar tocant Aniversari Feliç amb les gralles, amb el pastís. I va ser... Va ser interessant. Sí, no s'us va caure, no? La gent deia, hòstia, això sí que és una sorpresa. I vaig dir, mira, em sento orgullós. Com a curiositat, ja una tonteria, quan vau sortir amb el pastís, quin era el teu rol? Portaves el pastís o anaves tocant la gralla? Anava tocant la gralla. Sí, perquè al final érem 2 tocant la gralla a l'Aniversari Feliç i vaig dir, mira, que feu vosaltres el pastís i jo toco. Més gent sap portar un pastís per tocar la gralla. Sí. Té les seves dificultats, tocar la gralla. Per tant, vas ajudar més en la gralla. Sí. Bueno, i et va costar fer el pastís? Vaig estar un parell de dies, ja que ho he de compaginar entre altres coses, i vaig dir, primer, aquest dia faig això, aquest dia faig l'altre, i l'últim dia va ser un bon dotatiu de coro. Perquè ara aquí penso, no sé si tens estris gaire diferents respecte a on estudies, on estudies.
No, vull dir, utilitzo aquests. En el maletí que em venen d'això, utilitzo el maletí. Vale. Molt bé. Doncs si no hi ha res més, ens agradaria preguntar-te també, com fem ja de costum, si hi ha alguna pregunta cap a nosaltres, cap al programa o cap a nosaltres mateixos que volguessis fer. Com va sorgir la idea de fer aquest programa? Doncs mira, si et dic la veritat, és la tercera vegada que ens ho pregunten ja. Però, no, sí, és una... Bueno, ho podem explicar de diferents maneres cada vegada. Per tant, bueno, Alan? Com va sorgir? Si ho vols explicar tu. Bueno, al final ja és el que... O sigui, em vas proposar de fer el programa de juntar-te, que m'unís, diguem, a fer el programa amb tu, i vam dir, vale, però de què és? Perfecte. I no sabíem de què era. I bueno, vam estar parlant també de programes que ens agraden o així, i vam dir, ostres, estaria bé fer un programa parlant sobre coses, no?, que no tingui cap finalitat a part de passar l'estona o així, perquè al final, si és per passar l'estona i volem que la gent l'escolti per passar l'estona, doncs potser seria la millor manera, no? O com ho definiries? Bueno, sí, també que a part de passar l'estona que tingués temes interessants, com has dit. Sí. I amb jovent, que és algo que normalment no es porta, i amb temes més diferents, perquè a vegades sempre potser escoltes el mateix de Tordera, no sé si t'ha passat. Bueno, últimament ja, com que no tinc gaire temps a la ràdio, doncs a poc l'he anat deixant, però de tant en quant escoltava alguna cosa i al final, doncs, bàsicament era una mica el mateix, però algú innovador va bé. Sí. Bueno, doncs això, també al cap de la ràdio ens va proposar de fer un podcast, un programa, un podcast, i llavors vam decidir aquesta idea, que ja és el que li vaig comentar a l'Alan, i a partir d'aquí ja va sorgir tot això, i hem arribat fins aquí. Guai. Molt bé, doncs si no hi ha res més, no? No. Si no hi ha res més, No, per la meva part dic no hi ha res més. Molt bé, doncs si no hi ha res més, encantat de que vinguessis, potser se'ns ha fet una mica curt, però encantat de que vinguis, de que haguessis acceptat, i això, moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Adéu.